important que es treballi ja amb les eines que nosaltres tenim, tot i que, evidentment, aquesta petició de poder sumar nous instruments o noves figures per poder coordinar les polítiques que en aquest àmbit s'han de fer. En aquest sentit, voldria recordar que aquí a Catalunya ja tenim instruments i s'estan donant mancances. Per tant, a banda de demanar a Nacions Unides i continuar amb la resta dels nivells governamentals, també és important recordar que hi ha òrgans previstos, òrgans de participació previstos a la llei pel que fa a aquest pacte intergeneracional de debat. Per tant, em refereixo a la taula social del canvi climàtic, que saben vostès que és l'òrgan col·legiat consultiu de participació i d'assessorament adscrit al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Es va crear el seu òrgan de participació, de fet, és notícia i és acord de fa 2 dies, del 22 de febrer de 2022. Es crea amb 5 anys de retard, després d'aprovar el decret que establia la seva composició i el règim de funcionament, i aquest òrgan previst en la llei de canvi climàtic és el que ha de canalitzar la participació, la informació i la consulta a entitats i organitzacions més representatives del teixit social, econòmic i ambiental de Catalunya sobre les polítiques climàtiques. Per tant, és una eina que nosaltres ara ja tenim aquí al país i, per tant, ha de treballar en aquest sentit i facilitant i propiciant aquesta participació.